Indrets com el Turó de la Rovira, el recinte modernista de Sant Pau o la Torre de Bellesguard són alguns dels atractius dels 10 districtes de la ciutat que s'estan descobrint a l'estand de Barcelona del Saló Internacional del Turisme, que se celebra al recinte firal de Montjuïc del 4 al 6 d'abril. No és només algo que nosaltres venem portes en fora pel nom de internacional, Saló Internacional, sinó que volem que el primer consumidor, per què no dir-ho així també de clar, sigui el propi veí, veïna de la ciutat de Barcelona que també pugui descobrir tota aquesta gran oferta que té la seva ciutat. Amb l'objectiu de descobrir punts d'interès menys coneguts, s'ha creat un plànol en paper i un mapa virtual que els localitza. En poc temps es podrà consultar per internet i amb pantalles tàctils a diferents equipaments i ja s'està treballant en la seva aplicació mòbil. Una altra de les apostes de la ciutat en el marc del Saló és la segona edició de Synergies, un espai pensat perquè les empreses locals trobin oportunitats de negocis reals. Empreses grans del sector exposen un repte que ells tenen a nivell empresarial, una necessitat que han de cobrir a nivell d'empresa. A l'auditori hi ha 70-80 persones que són empreses pimes locals de la ciutat que estan escoltant aquests reptes i pensant en quina solució els hi poden proposar. En aquesta edició del Saló destaquen les ofertes en destinacions asiàtiques, sobretot el Japó, que per primer cop hi participa, i els creuers, a més de propostes de no turisme i de turisme d'aventures. També hi trobareu l'espai gastronòmic Menja't el Món, en què podreu fer degustacions per un euro i tastar els menús de 8 restaurants de luxe de Barcelona.